Diem que un text comunica adequadament quan la finalitat i el context són els encertats. Pujava per allà el cotxe de línia i el Segal va fotre un cop que es veu que havia fet un got o dos abans. Hem de tenir en compte l'existència de les variacions lingüístiques. Per això utilitzarem la llengua estàndard, que no creï dubtes entre els diversos lectors. Pensarem també en el registre. Cada discurs té un tema, un to i un canal. En un context acadèmic hi trobarem un to formal, a través d'un canal escrit o bé oral, sempre que aquest segon no sigui espontani i que l'autor tracti el tema de manera especialitzada. La col·lisió va tenir lloc a la C-16. El conductor del vehicle sinistrat va ser sotmès a un control d'alcoholèmia que va resultar positiu. Tot i això, al nostre text hi podem incloure una veu discursiva. La veu del discurs ens permet trobar un lloc respecte al allò que expliquem. A partir del to podem ser suaus i a la vegada imparcials. Podem personalitzar el nostre discurs. L'autobús va xocar anant per la carretera i sembla ser que el conductor anava begut. I també podem escollir quina posició de coneixement prenem, des de quina perspectiva ho diem. Aquesta perspectiva dictarà el grau de subjectivitat, l'actitud que prenem per transmetre el nostre missatge. Un bon text s'ha de moure entre l'objectivitat i la subjectivitat i serà encara més enriquidor si se li afegeixen altres entitats emissores que validin o fonamentin el nostre discurs. A partir d'una bona complementació i adequació de totes aquestes operacions, augmentarem la comunicació